Té la paraula per la rèplica la honorable senyora Joana Ortega. Gràcies, presidenta. Senyor diputat, no m'he expressat prou bé. Jo li repeteixo, no li correspon al govern valorar les ponències i en aquest sentit jo crec que hem d'evitar-ho, no? Vostè sap que el govern es va presentar amb un programa electoral i és aquest el compromís que té davant del poble de Catalunya. És lògic que aquests programes electorals s'alimenten de les ponències dels partits, però repeteixo, el programa electoral de Convergència i Unió és el compromís amb el poble català i és aquest en el que va desenvolupant i treballant. I segurament hi ha dos models, i el model que escull el govern és aquell d'avançar amb les grans majories. Deixi'm que li recordi unes paraules que de ben segur li sonen, no? El catalanisme no se satisfà amb un senzill canvi d'institucions. Ho escrivia Valentí Almirall en el llibre El catalanisme en el 1886. Gairebé 30 anys més tard d'aquesta obra, un altre català il·lustre que vostè coneix perfectament, Prat de la Riba, més enllà de detectar el problema que suposaven algunes institucions espanyoles pel desenvolupament del nostre país, va apostar per construir des d'una institució tan estranya pel nostre ordenament com són les diputacions, la primera institució d'autogovern catalana des del 1714, la Mancomunitat de Catalunya. Podríem seguir amb Pau Vila i l'organització pròpia de Catalunya, però ens escaparíem del que avui ens ocupa. Però li deia això perquè si rellegim aquests autors i segurament d'altres que fonamenten les bases del catalanisme modern, estic segura que vostè hi trobarà que cap d'ells tenia una intenció rupturista i immediata, sinó en l'extensió d'uns valors i en l'extensió d'un caràcter, no? En l'extensió d'una consciència nacional en el nostre país que ens permeti agrupar i cohesionar les diferents sensibilitats que existeixen a Catalunya. Miri, l'altre dia em feia referència al president Mas fa gairebé un any amb una pregunta formulada en els mateixos termes que aquesta interpel·lació, i el president Mas deia que el programa de govern que tenim no contempla una declaració d'independència. La transició nacional de la que hem parlat des del debat d'investidura passa per una banda per l'extensió de la consciència nacional del nostre país i en la consolidació de grans majories. Això és el que recull el programa electoral i des del govern i des del grup que li dona suport apostem en aquest sentit pel pacte fiscal, que vostè sap que sí que recull grans majories, i amb la voluntat d'anar avançant pas a pas, però sempre, com deia, acompanyat d'aquestes grans majories. Deixi'm que li digui que el programa, aquest és el programa que va aconseguir una gran majoria del poble català i és en aquest sentit que nosaltres basem la nostra acció de govern i és en aquest sentit que respectem i donem compliment al que és el nostre programa de govern. Moltes gràcies.